y benvinguts una i més a l'acte de preselecció de candidats a Bandera Marxal de València, Bandera Marxal Infantil de València i les seves Corts de Mar. En primer lloc, volem agrair a familiars, amics i veïns en general que estigueu ací esta nit per recolzar i animar a cadascuna de les xiquetes i senyoretes que avui presenten la seva candidatura per a aquest sector, el sector de la Creu Coberta. Un sector que ha tingut representació en la nostra, en la Cort d'Honor de les Falleres Marxals de València, tant en xiquetes com en senyoretes. Als anys 1993, 1997, 1999, 2000, 2001, 2004, 2010, 2014 i 2018. Esperem que aquest any puguem tindre el mateix honor amb les nostres candidates. A més, nosaltres sabem de primera mà què se sent. Quants nervis, però també quanta emoció, complicitat i risques es viuen aquesta nit. Nosaltres vam tindre l'honor de ser preseleccionades infantils del sector de la Creu Coberta. Adriana, l'any 2017. I Aitana, a més, va formar part de l'acord d'honor de la Fallera Major Infantil de València de 2018, xiqueta Daniela Gómez de Los Ángeles. Gaudir molt de l'arte. Presenteu al sector com vosaltres sabeu, com les flors més boniques de tota València. Tots estem molt orgullosos de totes i cadascuna de vosaltres, xiquetes i senyoretes. Continueu un acte més amb el vostre somni, representant a la vostra falla i al vostre sector. I que tota València puga veure a les nostres representants, a les nostres falleres majors, per a nosaltres les més boniques de totes. A més de totes aquestes emocions, aquesta nit també és molt especial per a un altre motiu. Tornem, després de molts anys, als jardins del Palau, per fer la nostra preselecció. Un marc incomparable i molt especial per a tots nosaltres, que farà que brilleu més encara del que ja ho feu. Amb la felicitat de tornar a estar totes juntes i per a tres de vosaltres, xiquetes, i tres de vosaltres, senyoretes, tindre l'oportunitat d'anar a la Fondeta al mes de setembre. I poder formar part de les 13 xiquetes i 13 senyoretes que formaran part de l'acord d'honor i que estaran un pas més prop de poder ser l'elegida Fallera Major de València i Fallera Major Infantil de València. Desitgem amb tot el cor que pugueu ser alguna de vosaltres. A continuació, volem desfilar a les 11 candidates infantils. Totes elles aniran identificades amb un número, que per sorteig se'ls ha assignat fa uns moments. Després, ens tocarà a les candidates majors, que aniran identificades de la mateixa manera. Ara sí, comencem cridant a... Xiqueta amb el número 1. Thank you.
Chiqueta al número 6.
Thank you.
Thank you.
Señorita a mi número 2.
amb el número 8. Entre ellas tindrem a la Fallera Major de València 2020.
Moltes gràcies a totes. Les acomiadem amb un fort aplaudiment. Ara aniran baixant. Senyoreta, amb el número 1. Señorita, a mi número 8.
continuació farem un xicotet descans perquè el jurat puga deliberar que escolli a les tres representants infantils i a les tres representants majors, que seran les preseleccionades del nostre sector que ho governa. Sabem que les esperes es fan sempre molt llargues, però hem de reconèixer que el nostre estimat jurat té una feina molt difícil. Perquè nosaltres elegiríem a les 11 majors que les 11 infantils. Però com sabem que això no pot ser, deixarem que tinguin el seu temps per fer la millor elecció. Estem segurs que així serà. Gràcies i tornem en un ratet. L'espera s'ha acabat. El jurat ja ha decidit que tenim a les nostres mans els números de les candidates preseleccionades. El jurat ha estat format per Carmen Llopis Borrego, cor d'honor de la Fallera Major de València 2016. Amparo Llabata Cano, delegada d'Infantils, Falla Major, Moraira i Fallera Major del 2009. Mònica Labios Martín, Fallera Major de Rifalla, Soguer 2008, secretària delegada d'Infantils, de festejos en diversos anys. Manuel Segarra García, delegat de Falla, Pere de Cabanes, Joan 23, jurat de Berlens de la Falla i de Falla. Juan Manuel de la Torre, expresident de la Falla Universitat Vella. Ja no podem esperar més. Però abans de dir el nom de les xiquetes i senyoretes preseleccionades, cridarem a totes les candidates pel seu nom i la falla a la que representen. Xiqueta amb el número 1, Glòria Martínez Capilla, falla per Jota Rodríguez Pintor Cortina. Xiqueta amb el número 3, Natalia Perelló Guillén, falla Montesa Doctor Marañón. Xiqueta número 4, Esther Pérez Arran, falla al que dice la plaza. Siguiente a mi número 5, Paula Vaz Usted, falla Calvo Patio. Thank you.
Laia, Cavi de Alba, Castell de Cullera. Etiqueta número 10, Valeria López de Hernández, Falla Planas de Oro, Doctor Tomás Abad. Natalia Santa María Muñoz, Falla Francesco y Cabo Pascual Abad. Les cuidaré una a una per seu nom i la falla a la que representen. Senyoreta amb el número 1, Esther Gómez Camino Jurado, falla Joaquín Navarro Cavícola. Senyoreta número 2, Sandra Linares, Falla y Sergio con mi voz, un Señorita, a mi número 3, Alba Bertal Serrano, falla el turismo de demanem un fort aplaudiment per a totes elles.
representants infantils i majors del sector de la seu pública. Etiqueta amb el número 1, Gloria Martínez Capilla. Valla, Raicota Rodríguez Pintor Cortina. Etiqueta número 2, Mariana Redondo Torres. Natalia Perilló Guillén, Valla Montesa, doctor Marañón. Etiqueta número 4, Esther Pérez Alcalde, Valla Arquebispo de la Plaza Marilín. Etiqueta a mi número 5, Paula Vázquez Vélez, de la Valla Calva Cacio. Carolina Martí Guzmán, Valla Joaquín Navarro Canícola. Etiqueta a mi número 6, Paula Saiz Chiquet, Valla de Sergio Domingo y Mimo Solí. Etiqueta número 8, Sara Martí Domínguez, Valla San Miguel Martín Florista Martín. Número 9, Raquel Perales Tortoso, Valla Camila Alba Castillo Cullera. Etiqueta número 10, Valeria López de Nace, Valla Plata Segovia Doctor Tomás Sara. Etiqueta a mi número 11, Natalia Santa María Muñoz, Valla Cartel y Dora Pascual Abad. Señorita número 1, Esther Gómez Comino Jurado, Valla Joaquín Navarro Canícola. Señorita número 2, Sandra Linares de Guad, Valla y Sergio Domingo Cirilo Solís. Señorita a mi número 3, Alba Bertal Serrano, Valla Cantino de la Cirela Tío Nau. Señorita número 4, Guillermo. Andrea Tea Blanco, Valla Cartel y Dora Pascual Abad. Señorita número 8, Marina Rodríguez Blanco Arriba, Valla Camila Alba Castillo Cullera. Tania López Cava, Valla Manuel Arnau Cruz Cubierta. Señorita número 10, Raquel Julio Pozo, Valla Carlos Carlos.
número 11, Amanda Melial Pareja. Vaya plaza Segovia, doctor Tomás Sala. Pero, ¿a los huevos? Ahora, seguiré traduciendo a aquest basquet amb una visita molt especial i que ens agrada molt. A més de ser tot un orgull i un privilegi per als altres. El sector Creu Coberta té l'enorme plaer de rebre aquesta nit a la Fallera Major i a la Fallera Major Infantil de València i les seues corts d'honor. Cor d'honor de la Fallera Major Infantil de València de l'any 2019. Xiqueta Daniela Sánchez Gallard. Okay.
Lozoya Amargos. Infantil de Valencia del año 2019, chiqueta Sara Larrazábal Bernal. Thank you.
gràcies per la vostra presència aquesta nit a l'acte de preselecció del nostre sector Creu Coberta. És per a nosaltres un gran plaer poder comptar amb la vostra presència i agrair la vostra representació com a màximes exponents del món país. Les nostres representants tenen en vosaltres el millor espai per mirar-se. Ara, llegiran el veredicte. Meteros. Aprovecha y metete. Han resultat triades pel sector Creu Coberta la etiqueta Esther Pérez Arcaz, amb el número 4 de la palla Arquebisbe Olancia de Montpellier. Thank you.
han resultat triades pel sector Creu Coberta la candidata Alba Beltrán Serrano. El niñez, José Rivera, sí o no. Gracias.
Y a mi emoción, pese a la gran representación de chiquetes y señoritos, tanto los que no están posicionados como los que no, vivos de vuestras dignas representantes de la vuestra falla y de nuestro sector. A les sis seleccionades volem donar-vos la nostra enhorabona i desitgem que seguiu endavant fins al final i que puguem escoltar els vostres noms a la Fonteta com a representants de l'Acord d'Honor de 2020 i possibles candidates per a Pallera Major i Pallera Major Infantil de València. Finalitzem amb el nostre himne nacional, valencià, en veu als falsos.
tornarem a... Xiqueta Daniela Sánchez Gallar i xiqueta Aroa Martínez Ayala. Thank you.
Marina Rivera Moreno.